La Societat Valenciana d'Ornitologia, motivada per l'augment creixent de l'interès pels ocells i la natura, va proposar l'any 2011 elaborar un atles ornitològic que permetés actualitzar la informació sobre les poblacions d'aus locals. Era el moment d'un atles dels ocells de València, els principals objectius del qual han estat conèixer la distribució i mida poblacional de totes les espècies d'ocells presents al territori, millorar el coneixement de la seva ecologia, reflectir la variabilitat temporal de la seva distribució i determinar el seu estatus de conservació. Han sigut 10 anys d'intens treball, primer en el camp, realitzant per part d'un nombrós grup de voluntaris entusiastes els mostratges de camp arreu del territori per tal de mapejar totes les espècies d'ocells a tots els hàbitats i després de labor a càrrec de l'equip de coordinació, de tractament i anàlisi de la informació, de redacció de fitxes d'espècies, de creació d'il·lustracions, de maquetació i de revisió de continguts. A banda dels ornitòlegs, també ha estat destacada la intervenció de diversos il·lustradors, cartògrafs, lingüistes, editors, així com especialistes en la caracterització ambiental del territori, com ara geògrafs, geòlegs, meteoròlegs, ecòlegs i botànics. Malgrat aquest procés llarg, però necessari, ens queda una gran satisfacció d'haver gaudit d'aquesta experiència i haver contribuït des de distintes parcel·les de coneixement en la materialització d'un projecte col·lectiu de ciència ciutadana. Entre els anys 2012 i 2016, ornitòlegs de la Societat Valenciana d'Ornitologia van recórrer a peu una bona part dels 515 quadrats de 5 quilòmetres de costat, dels quals consta el territori valencià, mitjançant la realització de censos per a donar resposta a dues preguntes bàsiques: com es distribueixen els nostres ocells i quants individus o parelles de cada espècie hi ha en el nostre entorn. Un dels aspectes més singulars de l'atles és que abasta tots els períodes anuals i totes les espècies detectades a València, contenint mapes de presència de fins a 477 espècies d'ocells entre residents, migrants, estivals i hivernants. En els últims 30 anys s'han produït canvis molt significatius en el clima i el paisatge que han afectat la distribució de moltes espècies tant en l'àmbit valencià com en una escala territorial més gran. Gràcies a la realització de l'atles hem pogut comprovar com, mentre unes espècies augmentaven les seues poblacions i àrea de distribució, altres minvaven de forma preocupant. L'atles constitueix una eina indispensable tant per acostar al públic el coneixement dels ocells valencians com per a una adequada gestió del territori i la seva biodiversitat. Per una part, conté informació espacial a un nivell de detall que fins ara no teníem i, per tant, subministra dades complementàries més precises que les de l'atles que cobreixen territoris més amples. El segon aspecte interessant és que està enfocat a llarg termini i, per tant, una gran part de la informació continguda en ell continuarà estant vigent durant molts anys. Aquest contingut pot ajudar a les administracions ambientals a identificar àrees que haurien d'esdevenir prioritàries per a la conservació i pot ser també per a la identificació d'espais potencials per a la restauració d'hàbitats i la recuperació de rangs de distribució perduts en moltes espècies. Confiem que l'atles estiga a l'altura que es mereixen els nostres ocells i també, per descomptat, que siga del gust de tots vosaltres. Mentrestant, des de la Societat Valenciana d'Ornitologia continuarem treballant en la defensa del nostre territori i del ric patrimoni natural i cultural que ens envolta. Gràcies a totes les persones que ho han fet possible.